Benvinguts una setmana més al podcast sense pròrrogues, novament per repassar l'actualitat dels nostres equips, els de casa nostra. Comencem. Som-hi! I arrenquem parlant del Super Sabadell de Ferran Costa, 0-1 en la seva visita a l'Estadio Pinilla contra el Teruel, un partit que va dominar el conjunt arlequinat. Ràpidament es va avançar mitjançant Agustín Coixia, que està en un molt bon moment de forma, assistència d'Urri, que està fent un temporadón, i bé, és que s'acaben els adjectius, o sigui, els de Ferran Costa han rebut 8 gols en 20 partits. I 6 victòries consecutives, 18 de 18, a més han començat l'any amb bon peu. Sembla que ells no hagin tingut vacances de Nadal perquè les han començat tal com les van acabar. Totalment. Se'ns acaben els adjectius, tu mateix ho has dit, aquest equip de Ferran Costa, que és que no són estat límit, jo. Destacar, doncs, el límit el posaran ells mateixos perquè candidats ja seriament a l'ascens directe. Un debut va haver en Lliga, perquè ja havia debutat en Copa Catalunya contra el Terrassa, Alan Godoy, que s'espera molt d'aquest jugador. Han passat també al Gimnàstic de Tarragona. I al Barça Atlètic també, que va passar desapercebut però també va jugar. Ganes de veure aquest jugador. Veurem com debuta Alan Godoy amb la samarreta arlequinada. Seguim amb més partits. Empat a 2 entre l'Europa i l'Atlético Madrileño. Partit, Rubén, que no es va jugar ni al Nou Sardenya ni a Can Dragó. Es va jugar a la Bòbila de Gavà. Correcte. Per assumptes extraesportius no es va acabar podent jugar ni al Nou Sardenya, evidentment, perquè ja no es pot, però ni a Can Dragó. Això sí, partit 2 a 2. Es va avançar l'Europa amb gol de Toni Caravaca. Bon jugador, per mi potser hauria de tenir més minuts, però no som Adai Benítez. No. Després ho va empatar l'Atlètic de Madrid al temps de descompte de la primera part amb gol del català Arnau Ortiz. Al 49 marcava de nou Arnau Ortiz, sang molt freda, Frozen Arnau Ortiz, perquè des de mig del camp marcava amb una mala sortida de Flere, i empatava Jordi Cano al minut 52 amb un golaç de jugada ensajada de córner, una barbaritat de gol, fuetada en la cama esquerra per tota l'esquadra i celebració que reivindica, no, Rubén? Sí, reivindica i imitant, bé, a veure, Jordi Cano i salvant les comparatives i tot això, no?, de que són odioses i tot el que es diu, però la celebració a mi em va recordar molt a Cristiano Ronaldo, no?, fent jo aquí, doncs un golaç espectacular de Jordi Cano, que està també fent una molt bona temporada. Poder, sí, més minuts per Toni Caravaca, també un jugador molt estimat per la parròquia escapulada, i l'expulsió d'Adai Benítez, el tècnic de l'Europa, que no podrà estar en el pròxim partit que jugarà l'Europa al camp del Cartagena. I més partits perquè el Gimnàstic de Tarragona, Aleix, no aixeca... No sabem què passa. Jo no li trobo explicació, no sé si és pel rendiment de jugadors, si és per el plantejament que fa Parralo als partits... Jo crec que també és una mica... La directiva, l'atmosfera tampoc ara és la més adient. No sé, comenteu, aficionats del Nàstic, què està passant? Són els jugadors, és el cos tècnic, és la directiva, només s'ha fet un fitxatge? I també, sobretot, que ens expliquin una mica com ho estan vivint ells, perquè és una situació atípica amb els últims bons anys del Nàstic. És que estan a 2 del descens. Sí, no? Però és que 4 derrotes consecutives passa això, llavors fem una crida a la gent del Nàstic que ens expliqui una mica perquè volem saber com s'està vivint tot això a Tarragona. I també el que sempre es diu, no? El futbol són dinàmiques, doncs la mala dinàmica del Nàstic, que tot i tenir un penal a favor, Jaume Jardí, doncs al minut 14 que no el va poder transformar, i al 90, no? Les coses no van bé, doncs gol a l'últim minut, supercruel, 4 derrotes consecutives. Veurem si aquest Nàstic millora, perquè el pròxim partit el juga l'Eix. El juga contra l'Ibiza, el mític bebè, que potser haurà de fer una de les seves fuetades i potser sentenciarà a Parralo. Esperem que no, però l'Ibiza és un d'aquests equips estranys que mai et vols trobar, perquè de fet el propi Paco Gémez, que fa uns mesos estava a l'Ibiza, ara mateix el tenim al West Ham com a segon entrenador de Nuno Espíritu Santo. Conya mala, Conya mala, d'aquestes coses, històries del futbol, intrafutbol aquest del futbol de fang. Doncs mira, Paco Gémez de l'Ibiza a la Premier League, per tant, qualsevol trampolí d'aquests que pot servir per a algun dels jugadors de casa nostra. Una vegada repassats els marcadors de la primera federació, anem ràpidament amb la classificació. El Sabadell líder en solitari a 3 punts i mig de l'Atlético Madrileño, perquè li tenen el gol a veràs guanyat.
En la quarta posició tenim a l'Europa amb 32, encadena una mala dinàmica de resultats, però bé, allí que estan a la zona de playoff i la mala notícia és el Gimnàstic de Tarragona perquè els tenim a la 15a posició amb 25 punts a tan sols 2 del descens, per tant, perilla el Gimnàstic de Tarragona. Baixem ara una categoria, la segona federació, parlem de la golejada del Barça Atlètic 4-0 contra l'Andratx, debut de Joaquín Delgado amb gol, bona participació, obria la llauna al minut 25, ja suma 15 gols aquesta temporada, 14 els ha fet amb el filial de l'Oviedo, també va haver una bona actuació de Dani Rodríguez, gol i assistència, va marcar el defensa Álvaro Cortés, a més de la porteria 0, que sempre dona punts, i els de Belletti, en resum, que van fer un molt bon partit i una golejada bastant sòlida. Continuem amb més partits, ho fem amb la victòria de la Unió Esportiva Sant Andreu al camp del Torrent, desplaçament sempre molt complicat, perquè és tan complicat que al minut 5 s'avançava el Torrent, que tot i ser el QE va voler dir la seva, empatava ja la segona part el partit Carlos Blanco amb una passada de Max Marcet, aquest Carlos Blanco, que també va acabar expulsat perquè va haver carrusel de targetes vermelles, al 79 Javi Gómez pel Sant Andreu, al 80 Llombric pel Torrent i al 96 Carlos Blanco pel Sant Andreu. Això sí, l'expulsió que li va acabar de sortir del tot bé perquè al 99 Alexis García amb sang freda transformava el penal que donava 3 punts vitals al Sant Andreu i que a hores d'ara els ubica a la segona posició. A 2 del líder el Poblense, quarta victòria consecutiva. Andreuencs, confieu en acabar primers la Lliga, en pujar aquest ansiat ascens directe? Doncs feu-nos-ho saber als comentaris perquè nosaltres sí que confiem en aquesta... Veiem l'equip de Nacho capacitat. Sí, la veritat és que sí. Continuem, més partits, la victòria per 2-0 del filial de l'Espanyol contra el Reus Futbol Club Redis. Un Reus que van tenir les seves ocasions, però hem de dir que l'Espanyol B va ser més efectiu de cara a porteria. És difícil competir en aquest camp. També són molt ràpids els jugadors, molta pluja, sí, la pluja, tampoc. El segon gol de Lluc Castell, errada de la defensa per culpa de la pluja, segurament. Doncs els gols de Londoño i de Lluc Castell, tot i la derrota, el Reus no es despenja de la primera plaça, segueixen tercers a la classificació. Empat a 1 entre el Terrassa i la Societat Deportiva Ibiza. Se li escapen 3 punts al Terrassa per tal com va ser el partit perquè es van avançar al minut 30 amb gol de Quentin van der Herik, un jugador que al Corea l'Alzina ja li ha sabut donar la tecla perquè comenci a fer gols. Empatava el 63 l'Ibiza Islas Pitiusas amb un gol de Fernando. Després d'una molt bona triangulació en la zona ofensiva, la definició que creiem que Marcos podria haver fet una mica més i la polèmica servida al minut 97 perquè hi ha un penal bastant clar al favor del Terrassa, el que no l'acaba d'executar el Terrassa, no, Rubén? No, va ser provocat per Joel, el dorsal 16 egarenc. Ell mateix va agafar la pilota, va agafar la responsabilitat, però no executava del tot bé el penal i al rebot doncs, tornava a xutar, però la pilota sortia per damunt del travesser. Parlem també un petit incís a l'eix perquè la figura d'Oriol Alzina doncs, està clar que és el líder absolut d'aquest Terrassa. Totalment. 11 partits dirigits a la Lliga amb els egarencs, només una derrota. O sigui, en gran part, la bona dinàmica del Terrassa passa per Oriol Alzina, passa per ser aquest un líder a la banqueta i també motivar els jugadors. Són números de fer playoff, sí, no sé totalment. com estarà la zona alta, però allí està. El Terrassa vol el playoff i jo penso que té plantilla per fer-lo, però la temporada és molt llarga. És molt llarga i hi ha molts equips que també tenen bones plantilles. Seguim amb més partits, victòria sota la pluja de l'Olot contra el líder, el Poblense, i quan diem sota la pluja és amb camp mullat, perquè aquestes imatges que ens envia el nostre gran amic i company Bruno Ruiz de la otra Liga TV, on, com podeu veure, el camp està completament moll. Això sí, l'Olot, que es va saber aprofitar de la situació del terreny de joc, i ho feia amb un únic gol de Rubén Henry al minut 17, i a partir d'allí no es va jugar més de futbol a la Garrotxa, i l'Olot, que tomba al líder, això sí, tenim nou fitxatge a l'Olot, Rubén, un mite del nostre futbol. Sí. Un davanter, la pantera Nuja Marón, torna al grup 3 d'aquesta segona federació, passat al Llagostera, passat a l'Atlético Baleares, al Castellón, també a l'UCAM Múrcia. Si està bé aquest tio,
L'Olot te salva. L'Olot Si te està bé salva, aquest tio, sí. l'Olot te salva. Lo que l'edat també li deu pesar les cames. No. Òbviament, però no sé, em recorda anys anteriors i veure a Nuja amb la samarreta de l'Olot, doncs a mi m'agrada bastant, Aleix. Continuem amb més partits, l'empat a 1 entre Girona B i Atlético Baleares, una mica empat a res, no? S'avançaven no serveix a ningú. els Balears, sí, perquè l'Atlético Baleares vol la primera posició, però amb aquest empat insuficient, i el Girona B, que a poc es va complicant la vida, els de Quique Álvarez, que estan només a 4 punts per damunt de la zona de descens. Van empatar 2 el Castellón B contra l'Atlètic Lleida, un partit que es van avançar l'Atlètic amb un gol de Marc Vargas, una molt bona vaselina. Sí. El Castellón B, que és un equip molt golejador, que remuntava el partit amb gols de Montero i Miguelón. Al 67, Moró Siribé marcaria el 2-2 i posteriorment acabaria expulsat per vermella directa. Alguna cosa li devia dir a l'àrbitre. I l'Atlètic Lleida, que salvaria els mobles perquè el Castellón B fallaria un penal a les acaballes del partit. Això sí, l'Atlètic Lleida continua en descens i esperem que continuï així. I bé, tenim notícia, no d'última hora, perquè això, quan ho estigueu veient, doncs ja ho haurem gravat, però ha estat destituït el tècnic Gabri Garcia. Jo penso que la decisió arriba tard, veient el rendiment que li havia tret als seus jugadors. Veurem qui ocupa el seu lloc, un Atlètic Lleida que en les últimes setmanes ha canviat de president, ha canviat de director esportiu, ha hagut allí una mica circ, és una mica circ, aquella casa. Repassem la classificació, el Poblense és líder, el segueix de ben a prop el Sant Andreu, també el Reus Futbol Club Redis i tanca les posicions de playoff el Barça Atlètic amb 32 punts. Fem el salt a la tercera federació i ho fem explicant una notícia perquè després de 13 jornades el Badalona, que perd el lideratge, ho va fer contra un molt bon Peralada, un equip que a mi em va agradar molt. Partit marcat pels dubtes i errades dels porters, perquè al minut 3 Llorens avançava el Peralada després d'una molt mala sortida de Carlos Azón, on la gespa també va influir perquè anava molt ràpida, i un altre error del porter del Peralada que donava l'empat al Badalona amb un xut molt llunyà de Marco Martínez. Això sí, parlem de les cantades dels porters, però també destaquem que van salvar els mobles perquè tant el porter del Peralada com Carlos Azón, que van fer un parell d'aturades sensacionals que van servir perquè el partit acabés amb 1-1 al marcador. El partit que toca explicar ara és el Cornellà 1, Vic 0, victòria in extremis de l'equip d'Ignasi Senabre, perquè al 89 marcava l'únic gol, el de la victòria, Tomàs Peñalba, el defensa central, bon jugador. Sí, li donava els 3 punts al Cornellà, que el situen líders del grup. Seguim amb més partits, ensopegada de l'Hospitalet al camp del Sant Cristóbal, un Sant Cristóbal que a casa ha donat amb la tecla per fer-se fort. S'avançava al 40 Marc Rio per part dels egarencs, reacció immediata d'Ignasi Kemp per part de l'Hospitalet, el nostre killer del sense pròrrogues, i al 71 Conu, que després d'una gran definició perquè es gira i defineix a l'esquadra, que donava el 2-1 i victòria molt i molt important pel Sant Cristóbal. Continuem amb més encontres, l'empat a 0 entre Lleida i Can Vidalet, un partit que va dominar els homes de Jordi Cortés, però va faltar aquell puntet de cara a gol, aquest puntet de sort, de també ser una mica eficaç. I bé, el Can Vidalet que va defensar correctament, ben plantats, ben ordenats, així que tampoc empat, un puntet per cadascú, no acaba de servir pel Lleida, però també t'he de dir, Aleix, que el resultat en el partit de diumenge passat era una mica el de menys perquè penjava les botes Òscar Rubio, don Òscar Rubio, capità, llegenda, ànima del Lleida, 320 partits, ha jugat amb la samarreta blava, està al top 5 de jugadors que més participacions ha tingut en la història del club, un mite absolut, una llegenda eterna. Desitgem que li vagi genial en els seus reptes tant professionals com personals. Només podem donar-li les gràcies, i un jugador molt estimat a Lleida, però també arreu del futbol català, com és Òscar Rubio. Sí, aquí des del sense pròrrogues i també com a lleidatans només volem agrair-li a l'Òscar la seva professionalitat, serietat i la seva trajectòria per defensar uns colors contra tot i contra tots i en qualsevol de les situacions, perquè ha estat a segona federació, a la tercera, un home de club de colors i al qual el futbol català i nosaltres també li volem agrair la seva llarga trajectòria i apurar la seva carrera fins al final, perquè inclús fins al final era un jugador titular per Jordi Cortés,
Per tant, Òscar Rubio, moltes gràcies pel teu Òscar. llegat. I continuem ara amb més partits. Si et sembla, Aleix, la victòria per 3-2 de l'Escala contra la Grama. S'avançaven ràpid els locals amb gol d'Umaru, un fitxatge del mercat d'hivern que ve de primera catalana. La importància de l'escouting de la teva zona. Si no m'equivoco, del Torrelló, ara no sé si vaig equivocat, però bé, aquest noi ja porta 2 gols en 3 partits jugats, se li haurà de tenir en compte. Empatava el partit Martí Alonso, l'ex del Sant Andreu. Expósito posava el 2-1, el 3-1 ampliava distàncies l'Escala amb gol de Hugo García, i a les acaballes del partit doncs Fran retallava distàncies 3-2, però el marcador que no es va moure, tot i l'Escala està amb un home menys. Una gran victòria de l'Escala que el torna a situar en posicions de playoff. I la Grama que es desinfla una mica fora de casa, per tant, a veure com continua l'equip de Santa Coloma de Gramenet. Seguim amb més partits, empat a 1 al Nou Barris entre la Montanyesa i el Cerdanyola. Es van avançar els del Vallès amb un gol de Danfaca a la sortida d'un córner, per mi està una mica tou el porter de la Monta, i al minut 95, després d'un atac i gol de la Montanyesa, que es marcava Salcedo en pròpia porta, i els punts que es quedaven repartits al Nou Barris. Però un partit on la Monta mereixia els 3 punts totalment. La victòria importantíssima, supernecessària del Mollerussa, els de la capital del Pla d'Urgell, que van vèncer al Manresa, ni més ni menys que a un visitant molt fort, 2-1, s'avançaven els mollerusencs amb gol d'Òscar Dueso, ampliaven distàncies amb gol de Franqui, i amb el 2-0 doncs arribava el gol d'Aleix Díaz, un migcampista que està jugant molt bé, però el marcador es quedava així, 2-1, i victòria que treu el Mollerussa de la zona de descens. Victòria importantíssima del Tona de Raúl Page, ho feia per 0-1 al camp del Vilanova i la Geltrú, als alumnes obrers. Partit amb polèmica perquè es queda amb un jugador menys el Tona, això sí, a partir que es queda amb un jugador menys, error garrafal del porter del Vilanova, que aprofita Roquet, que defineix a porteria buida, això sí s'enfreda perquè apura fins l'últim instant, tot i que l'autèntic protagonista va ser el porter del Tona, Cravioto, que va aturar un penal i va fer un munt d'intervencions brutals, però brutals, que van servir per donar els 3 punts a l'equip d'Osona. I l'últim partit que es va disputar va ser l'empat a 0, resultat ulleres entre Vilassar de Mar i Europa B. Ràpidament repassem la classificació, aquestes zones privilegiades. El Cornellà líder amb 36 punts, amb 35 es troba el Badalona, amb 30 està l'Hospitalet i el Manresa, també amb els mateixos punts l'Escala, i després, anant-nos a la zona de descens, doncs està el Lleida últim a la taula amb 15 punts, el Vic està amb 15, el Cerdanyola amb 15 i ja l'Europa B fora de descens amb 16 punts. Fem el salt al futbol femení, comencem a la Liga F amb la victòria del Barça al camp de la Lama, resultat just pel que acostuma a ser el Barça, perquè és un 0-2, tots els gols al minut 22 i al 72 per part de Clàudia Pina i Graham. Bueno, és que és una victòria, són 3 punts, però és que potser és que estem mal acostumats a golejades, no? I moltes intervencions del VAR, perquè no van xiular 2 penaltis sobre el Barça, va intervenir el VAR per dir que no ho eren. Doncs seguim amb més partits. La victòria de l'Espanyol al camp de l'Atleti, 0-1, gol d'Anna Torrodà. Doncs 3 punts molt importants per l'Espanyol i una victòria que ajuda també en motius de confiança pròpia i que guanyés al camp d'un punter. Que té molt de mèrit l'equip de Sara Monforte. I acabem aquest repàs de la primera divisió femenina amb la victòria del Badalona Women per 1-0 contra el Deportivo de la Coruña, un partit que al minut 2, després d'una mala sortida de la portera del Depor, Irina Uribe aprofitava, definia sense portera, episodi on tots els porters estan malament, no sé si t'has fixat. Sí, Rubén. He tingut 3 o 4 que han fet alguna cantada. Però primera victòria de l'any pel Badalona Women. I repassem ràpidament la classificació. El Barça, que és líder amb 45 punts. Líder i campió, ja ho diem, no? I vinga, només han rebut 4 gols, és que això és un passeig per les noies del Barça. I a mitja taula doncs es troba el Badalona Women, 8enes amb 20 punts, i en desena posició l'Espanyol amb 19 punts, també zona tranquil·la, perquè els que estan en descens doncs són el Levante i el Dux Logroño amb 5 i 6 punts. Ràpidament, la primera federació femenina, victòria del Barça B per 5-0, maneta
a l'Europa, a les escapulades, i l'AEM, doncs, que va treure un bon punt contra el Madrid B, 1-1, fora de casa, sempre és important sumar, i aviam si les del Requesens salven la categoria. I avui dia especial en Sense Pròrrogues perquè estrenem secció, és el radar del Sense Pròrrogues, on jo portaré un jugador i el Rubén també, que ens hagi cridat l'atenció, ja sigui per les xifres, perquè l'hem vist jugar en directe i ens ha agradat. I avui començo jo amb el primer jugador, que és Marco Martínez, el defensa central del Badalona, que a poc, a base d'esforç i resiliència, s'ha fet amb la posició de central, i un jugador que té una jerarquia a l'hora de treure la pilota, molt bona conducció, fins i tot té un xut de lluny, i que des que porta 2 partits seguits com a titular, gol a la Unió Esportiva Vic fa la setmana passada, i aquest cap de setmana gol al Peralada. Per tant, un jugador que a l'inici no comptava amb Pedro Dolera, almenys com a titular, que a hores d'ara s'ha fet amb la posició de central, un jugador que és ex del Sant Cristóbal, Sabadell B i equips de la Comunitat de Madrid, i que aquest estiu va estar a punt de fitxar per l'Escala. Doncs jugador a tenir en compte, jo blanc, porto a l'Enric Solano. Aquest és molt bo, aquest és molt bo. Jugador de l'Atlético Monzón, i un jugador molt polivalent, el format a la cantera del Lleida Esportiu, posicions de carriler, posicions d'interior, posicions de mitja punta, posicions d'extrem. Un tot. Un terreny, un comodín que sempre li va molt bé als entrenadors, també després del seu pas pel Lleida, on va arribar a debutar a la segona federació, va marxar al Binèfar, va estar allí 2 temporades i l'any passat que fitxava per l'Atlético Monzón feia una molt bona temporada, 5 gols, com 5 gols, i també va repartir algunes assistències perquè la seva pilota aturada també és força bona i es va quedar a les portes d'un ascens. Van caure l'Atlético Monzón contra el Porreres a la tanda de penals i aquest any que ho tornarà a intentar amb l'Atlético Monzón. Està quallant una bona temporada, ja porta 2 gols i l'equip doncs és punter al seu grup de tercera federació, un Enric Solano amb molta projecció i que des d'aquí l'animem també a que continuï gaudint de valent i fent passes de gegant. I repassat jugadors i secció estrenada, anem amb els premis perquè l'MVP de la jornada, qui és, Rubén? Doncs avui li donem a un home que ha debutat després de fitxar pel Barça i ho ha fet amb gol, obrint la llauna, Joaquín Delgado, doncs el premi que MVP de la jornada avui va per amb ell. I el gol de la jornada per qui és? I el gol és per Jordi Cano, no només pel gol, sinó que també per la celebració que hem comentat i tant ens agrada, un jugador que està sent de lo milloret aquest any de l'Europa. I el millor desplaçament, ara el dic jo perquè m'apeteix, ho vull dir jo, i és el del Sabadell, els aficionats arlequinats que es van desplaçar fins a Teruel, a la Pinilla, desplaçament que nosaltres l'hem fet des de Lleida i és molt llunyà i molt esgotador, doncs si el fas des de Sabadell encara més, per tant, felicitem a tots els arlequinats. Però nosaltres el vam perdre 1-0 i no vam xutar a porteria. Això és una altra pel·lícula, però bueno, aquí cada qual amb lo seu, no juntis el tocino amb la velocitat, que diuen. I anem amb el partit de la setmana i la porra, que ens atrevim sempre i mai l'encertem. Com sempre, és tradició i aquí també. Poblense-Barça Atlètic, un partit molt interessant. Jo em decanto per un empat a 2, vinga. Jo dic victòria del Barça Atlètic 1-3. Crec que el Poblense és moment de que pegui aquest gatillazo que és normal en aquests equips que van durant part de l'any líders, per tant jo me la jugo a la victòria del Barça Atlètic. Doncs moment ara de repassar la secció que tant ens agrada, la de la samarreta, i és que l'Aleix avui m'ha portat una samarreta que ara ens presentarà, però... Sí, perquè he estat a Nàpoles un parell de dies, com ja podeu veure aquí al Diego. Jo ja sé de quin pal va. I porto la samarreta del Nàpoles campió de Lliga temporada 2022-23, la de Kvaratskhelia, Osimhen, Di Lorenzo, tots aquests mítics que molts van acabar marxant, Kim Min-jae, que està al Bayern. Doncs aquesta samarreta del Napoli, patrocinadors mítics com el Lete, aquest del Nàpoles, que ja no ho és, ara és només l'MSC Creuers, que tenim aquí a sota, i també patrocinador curiós, perquè no és ni Nike, no és Adidas, és Puma, és Emporio Armani, aquests napolitans que se les saben com gastar, i el dorsal també és especial, perquè és Di Lorenzo, un jugador que, no us enganyaré, tampoc l'he fet molt seguiment, però amb un dels meus amics de l'Erasmus, el Carlos, al qual li envio un fort petó d'aquí a Valladolid, doncs
ens va fer molta gràcia i em va acabar convencent per comprar aquesta preciosa samarreta de Ídolos. Mafiós. Bueno, tampoc... No, està xula la samarreta, aquest color m'agrada bastant, i el Napoli, que és un històric d'Itàlia, i què m'has de dir de la ciutat, no? O sigui, molt bonica, molt bonica. Si us agrada l'estil més callejero i anar-te trobant coses sobre la marxa, us encantarà. Si sou més urbanites, estil, ara potser en Paso de Nova York, coses d'aquest estil, no us agradarà. Doncs res, una setmana més repassant el futbol de casa nostra, ho hem fet tot i a més us hem estrenat una secció del radar que donarà de parlar. Ho deixem aquí, Aleix, fins la setmana vinent i ens seguim escoltant. Fire!